Les obres del projecte Microteatre tornaran a Granollers el 13, 14 i 15 de novembre, en la que serà la setena edició d'aquesta iniciativa que organitzen Roca Umbert i Arsènic per difondre els joves dramaturgs i les obres de petit format. Aquest dimecres, la plaça del Cotó de la Fàbrica de les Arts ha acollit l'acte en què s'ha donat a conèixer les quatre obres guanyadores i el sorteig de quin director les representarà. La casualitat ha volgut que el fil de totes elles aquest any giri al voltant del concepte col·lapse, una coincidència amb la situació de pandèmia que vivim i que dona per diverses reflexions. És un text que el que intenta és unir, agafar el col·lapse d'una estrella que es converteix en forat negre i agafar-ho com a metàfora de la pressió de la societat en què vivim. Mi texto también habla de alguna manera del colapso personal, es el colapso que provoca ser consciente del final, de la finitud de nuestra vida. Parla una mica sobre el post-col·lapse i el post-col·lapse vendria a ser la mort. Els directors s'han mostrat expectants per poder començar a treballar. Tenim una xerrada tu i jo i t'explico el que podríem fer i tu pots dir sí, no, o fes el que vulguis, o m'encantaria venir, o no vull venir i ja m'ho trobaré. Gràcies a l'Arsènic, a l'Ajuntament de Granollers, per donar-nos una oportunitat, perquè la cultura és segura. Microteatre és ja un clàssic de la ciutat. Nosaltres hi creiem, i des d'Arsènic, que un dels nostres grans objectius és potenciar la cultura, les arts escèniques i sobretot potenciar a la gent que s'inicia a les arts escèniques. El microteatre forma part de la història d'aquesta casa. Ha estat un invent d'una aportació d'Arsènic a la programació cultural de Granollers i és importantíssim que tot allò que forma part de la nostra manera de fer es pugui mantenir. Aquest any s'han presentat 25 obres al concurs, tot un rècord pel concurs de dramatúrgia.